dia vaig somiar que la història hem de canviar. Reconèixer a les dones per a viure en igualtat. Dones silenciades amb històries que contar. Siguen elles les protagonistes i siguen elles les que donen testimoni d'aquesta realitat que tinguin les dones i aquesta dificultat d'arribar i que ens diguen si creuen elles també que està canviant la situació o continuem en les mateixes. Ha sigut un treball que han elaborat tots els companys i companyes del COM. Han distribuït les tasques per a parlar a les famílies, per a parlar a les dones i recopilar i documentar informació. Treballar en aquests àmbits i en temes d'igualtat ens ajuda molt a treballar en l'àmbit del centre, en valors, en temes d'igualtat. I per a nosaltres cada exposició sempre ho dic, hem de crear una cosa nova i ens pareix molt interessant. Han tingut complicacions. L'exposició que volia fer jo gira al voltant de referents com a fil conductor de tot l'acte d'Estasbrà, tant de lo que és l'exposició com de les companyes de la taula com del projecte que han dut a cap en l'Institut de Càrcer, que seria Igualem-nos, que com a resultat va tindre un videoclip i la nostra idea era donar nous referents musicals a xiquets i a xiquetes, referents en viu, que vegeren que les dones poden tocar la bateria, que poden tocar el baix elèctric, que poden estar al control tècnic, que poden gravar, estar en les feines de gravació i producció. I després, per altra banda, com estem en un àmbit educatiu, el que se volia era recuperar referents històrics de tots els àmbits per tal d'implicar a la resta d'assignatures que trobem ahir en l'institut. El tema no és que ens triaren a grups de xiques, sinó que l'altra part, jo crec que és més interessant, és que va ser corista de grups d'èxit valencians, com Obrim Pas o La Bossa Sorda. I això sí que ho puc dir des del punt de vista d'una dona, perquè era l'única. O sigui, no n'hi havia més. Així a l'escenari, i jo era l'única xica, estava en el backstage, que és la part de darrere d'on se fan els concerts, i jo era l'única xica, i és un món d'homes. Directament és un món d'homes. I això, ells són els que ho controlen, a més de tot el procés. En tot el procés de mànagers, directors, tècnics, són tot homes. A poc a poc i en els anys s'han vist que han anat apareixent grups nous, més xiques cada vegada, i se nota una diferència molt gran. Si tu vols organitzar un cartell d'un festival, moltes vegades, has de trobar-les perquè existeixen, estan fent coses i les has de motivar. Si tu no les portes a l'escenari, com deia Laura, no hi haurà referents per a aquestes xiques. Jo es pregunto als meus companys de La Bossa Sorda, d'Obrim Pas, és per què tenen un grup? La resposta és perquè estàvem a l'institut, érem el grup d'amics, teníem 14 anys i en el nostre grup d'amics no n'hi havia xiquetes. O les xiquetes no s'interessaven en aquest moment, quan teníem 14, 15, 16, posar-se a tocar la guitarra. I nosaltres tampoc ens ho plantejàvem perquè era com el nostre espai. I jo crec que d'ahir ha de venir el canvi. De l'institut, de la manera en què ells se relacionen entre ells, els rols que consumeixen, com ho fan, veure diversitat dalt d'un escenari, veure diversitat en un festival i veure que les dones poden arribar on volen. Aleshores me'n vaig anar molt pront del poble, me'n vaig anar als 16 anys. Ja no vivia així. 14 anys. Perquè m'era difícil, m'era difícil a mi relacionar-me en un món en el que jo no estava acceptada, era un món molt masclista. I
I bueno, el món professional sí que és veritat que és dur, fins i tot ara trobo que, perquè la competència encara és més exagerada, encara és més masclista. Encara és més masclista avui en dia. O sigui, jo encara, el mateix que estic donant ara, jo continuo sent, ara, pocs cursos que faig, un que faig encara no entenent, l'única professora dona del conjunt d'espais fusta soc jo encara. I durant tota la meva vida ha estat l'equip de vent que han sigut homes i jo dona. Des del primer quinte de vent que fèiem així en el poble, que ja era l'única dona, però és que encara continuo sent, no? I això també és una mica sorprenent. Mantindre't és molt difícil. Mantindre't, o sigui, tindre fills, criar, continuar la teva carrera i continuar la teva passió i que a més estiguis en forma i a més continues fent la teva tasca com a dona, mare i professional i que no pergues, és molt difícil, és veritat, és molt difícil. Però bueno, jo crec que el que esteu fent i l'educació és fonamental. L'educació, trobo que l'educació emocional, l'educació de la cultura, de l'art, és posar la dona en aquesta tessitura de exactament igual que l'home a nivell emocional i a nivell físic, és una tasca feta entre tots.